Jacinta busca casa. Hi havia una vegada una senyora que es deia Jacinta i tenia molts animals a casa seva. Jacinta adoptava els animals perquè li van salvar la vida de petita. Jacinta tenia 6 animals. Patricio, que és un cocodril, Manu, que és un ocell, Robustiana, que és una vaca, Serpentina, que és una serp, Estefania, que és una girafa i per últim Nacho, que és un mico. Jacinta estimava molt els seus animals. Jacinta es va donar compte de que no hi cabien. Oh no, no hi caben tots en aquesta casa. Tinc una idea. I si ens mudem? Sí, bona idea! M'han dit que hi ha 4 cases disponibles. Jacinta va anar a la primera oferta de casa que li oferien, però amb Patricio, el cocodril. ¡Qué bonica! Sí, que bonica, però no té piscina per poder nedar. Aquesta no pot ser. Només ens queden 3 cases per veure. Jacinta va anar a la segona oferta de casa, però amb Robustiana, la vaca. M'agrada més que la primera. És molt bonica, però no té llespa. Llavors, no puc menjar. És veritat. Doncs només ens queden 2 cases. Jacinta va anar a la tercera oferta de casa, però amb Manu, l'ocell. És més bonica que les altres i ho té tot. Sí, és bonica, però no té arbres per jo dormir. Aix, és veritat, no me'n recordava. Doncs només es queda una casa. Jacinta va anar a l'última oferta de casa que li oferien, però aquesta vegada amb tots els animals. Aquesta casa és perfecta. Sí, té piscina. Sí, té 2 arbres. Sí, té llespa. Estaven tots festejant perquè ja tenien la casa dels seus somnis. De sobte, surt un gat i un gos. Què està passant aquí? Ens mudem a aquesta casa. Què feu aquí? Però si aquesta casa és la nostra casa! Jacinta i els seus animals estaven molt tristos. Tinc una idea. I si ens intercanviem les cases? Sí, que nosaltres som 6 i vosaltres 2. Us vindrà millor la nostra casa, ja que és més petita. Sí, és veritat. Ens hem cansat d'aquesta casa. Al final, es van intercanviar les seves cases i els animals i Jacinta van estar molt feliços. Ara us toca fer el repte matemàtic. Feu parelles i un de vosaltres 2 tria un número de l'1 al 6 i un animal. El repeteix tantes vegades com hagueu triat. Feu el mateix amb una verdura. Teniu suficients verdures per alimentar els animals? Esperem la vostra resposta i també els vostres dibuixos dels animals i les verdures. Un petó
i adeu!